en vuestra voz dominica, sí. Por un total de 392.254 restaurantes molido en la mina por el importe de 120.000 euros puros, expediente mejora de eficiencia hídrica en 2.300 pilas familiares destinadas a la estancia temporal diurna de... a Poble y a nivel de toda la provincia, de toda la comunidad y de todo el mundo. De alcalde de Moró, pero pues también una placa en el día de hoy la mezcla de la mesa. Muchas gracias. De la conmemoración del 25 aniversario de la Constitución de Sant Joan del Govern Provincial en este Ayuntamiento. Y declarem... El meu agraïment a la Diputació, a acercar la Diputació a lo que són els municipis com a entitat, com a administració més propera a nosaltres, perquè són moltes les dotacions, les ajudes, les subvencions i l'apoyo que tenim sempre de la Diputació, tant en obres, en gestions, en tots els àmbits. Amb la força i amb la convicció de saber que durant aquests 25 anys hem caminat junts sempre, que a pesar de coincidències o no coincidències en els espais ideològics, sempre ha hagut una col·laboració ferma entre l'Ajuntament de Moró i la Diputació de Castelló, i que avui hi ha un compromís fidel, al igual que la resta de municipis, per a intentar fer d'esta una terra on hi ha cada dia més oportunitats i on la gent pugui viure més a gust, que és el